Bon dia, em dic Araceli Rossone i sóc professora en una escola de GPU a Siena i sóc la mestra i coordinadora de cada un d'aquests projectes, Grundtvig. El GPU a Siena, el nostre centre, és un centre educatiu per als adults i és a la província de Siena, Itàlia, el centre d'Itàlia. I inclou dos centres, el GPU TV Pochebozzi i el GPU Pian Castagnaio. I forma part de l'estructura del Ministeri Italià d'Educació, Universitat i Recerca i ofereix cursos a adults i a joves que han abandonat la seva educació i que no han obtingut el certificat bàsic d'educació. Tots els altres cursos estan organitzats des de la perspectiva d'aprenentatge al llarg de tota la vida i tenim xarxes amb les autoritats locals i amb altres centres, amb altres organitzacions i també amb el servei de guàrdia i custòdia. Els nostres participants són la majoria immigrants que necessiten aprendre italià, joves que han abandonat l'educació formal i persones que també volen millorar el coneixement en llengües estrangeres i en les TICs. En els nostres centres tenim cursos d'italià, llengües estrangeres de diferents nivells, cursos amb TIC i també també tenim un curs de període educatiu primari que otorguem un certificat de primer cicle educatiu i el del curs de primer nivell període d'educació secundari és per obtenir el certificat i l'adquisició de competències bàsiques en relació amb l'educació obligatòria. Bé, he intentat ser una mica breu. Aquesta és l'organització dels nostres cursos. I també organitzem cursos a la presó i sobretot en dues presons que hi ha a la província de Siena. La primera es troba a Siena mateix, es diu la Casa Circondaliana Santo Spirito, i en aquesta presó normalment hi ha persones o reclusos que estan esperant, no sé, presó preventiva, estan esperant la realització del judici, i a Sant Gimignano, també una presó que acull a les persones que han de complir condemnes llargues, hi ha dos nivells de seguretat, de seguretat mitjana i de seguretat màxima. I nosaltres creiem que l'educació a la presó és molt important per la rehabilitació i la reintegració dels reclusos i per desenvolupar les seves competències i també és un benefici per tota la societat. A les presons impartim aquest tipus de cursos d'alfabetització i alfabetització en matemàtica, també per les persones que no saben llegir ni escriure. Per molts dels reclusos la seva oportunitat per aprendre les competències bàsiques i també tenim el nivell principiant per impartir les competències bàsiques i perquè els reclusos puguin accedir a la certificació formal que correspondria a l'educació primària i secundària. I també duem a terme una sèrie d'altres activitats, per exemple, teatre, concerts, cant, cinema, pintura, que organitzen els educadors i els voluntaris que treballen al centre. Les nostres presons, la de Siena, és molt petita, així que no hi ha gaires espais ni moltes activitats, no s'assemblen tant a la presó que vam visitar ahir, no? Que era molt moderna. Però en tots dos centres penitenciaris hi ha una sala de pintura, una biblioteca molt petita, un gimnàs i un camp de futbol. Evidentment hi ha problemes que tots vostès coneixeran, no? Com els mateixos que hi ha aquí a Espanya. Per exemple, el tema de la mobilitat dels reclusos, sobretot a la presó del centre de Siena, la sobrepopulació, les situacions molt precàries de la majoria de reclusos que van anar a l'escola en majoria quan eren molt joves i no coneixen realment quins són els beneficis per ells de l'educació. I vam tenir molta sort de poder formar part del projecte Second Chance, segona oportunitat, perquè aquest projecte ens va donar l'oportunitat de millorar la qualitat
de les proves de formació i educació als nostres centres i també donar-li una dimensió molt més àmplia, molt més europea. Va ser molt important per nosaltres, com a mestres, la possibilitat de conèixer els sistemes educatius dels centres penitenciaris d'altres països i també compartir-ho amb altres col·legues europeus i les idees. I per als reclusos també va ser l'oportunitat per poder expressar les seves idees sobre l'educació i per entendre la importància de l'educació per poder reintegrar-se socialment. Aquestes són les activitats del primer any, entrevistes, històries de vides, els grups de discussió sobre els temes més importants de les entrevistes i també la creació d'un e-book amb les històries de vida dels reclusos. També l'experiència de les entrevistes i de l'e-book van ser molt importants per als mestres perquè ens va donar també la possibilitat de conèixer millor els nostres reclusos, poder parlar amb ells, entendre les seves necessitats i també ens va ajudar i va ajudar els estudiants a sentir-se més importants i sentir-se més persones reals, no només com a reclusos que han de rebre un càstig. Aquestes són les activitats del segon any, d'intercanvi, de cartes, de dibuixos que fan els reclusos, les propostes per a millorar les activitats educatives i finalment la creació d'una guia electrònica amb les millors pràctiques del centre. Algunes de les postals que han elaborat aquests reclusos italians i un mestre amb un reclus, que podeu veure a l'imatge. Aquestes són les nostres noves propostes per millorar el sistema educatiu en els centres penitenciaris. Intentem oferir la possibilitat a persones externes, a especialistes i professionals i voluntaris externs que formin part dels cursos i obrir la presó a la realitat exterior. Intentem oferir mètodes alternatius, jocs, cançons durant les nostres lliçons, les nostres classes, i canviar la percepció social dels ex-reclusos. I totes aquestes propostes es van desenvolupar i es van concebre amb tots els socis d'aquest projecte. També hem intentat invitar persones famoses i artistes que visitessin els nostres centres penitenciaris per poder fer canvis, no? Obrir una mica les portes de la presó. I el que vam fer va ser aquesta activitat el mes de març de 2015. Volem seguir realitzant aquestes activitats al futur. Al març vam invitar aquest cantant italià, que és molt famós a Itàlia perquè va guanyar el Festival de San Remo, i va ser una experiència molt positiva perquè aquest cantant, davant de 40 o 50 reclusos i dels mestres i educadors, doncs va cantar algunes de les seves cançons més conegudes i alguns dels seus monòlegs més coneguts, i aquestes són les impressions que van comentar els reclusos el dia següent, així que va ser una experiència extremadament positiva. I aquesta seria la segona proposta, no? Utilitzar mètodes alternatius, utilitzar materials més motivadors durant les classes i produir activitats molt més didàctiques per millorar les classes perquè siguin molt més motivadores. I també estem intentant canviar la percepció social dels exreclusos, intentant escriure articles als diaris, blogs, en les xarxes socials, perquè la societat conegui quina és la nostra feina a les presons i poder canviar les seves percepcions i idees sobre els centres penitenciaris i els reclusos. Aquesta és la revista de la presó de Siena, que es titula Espíritu en Libertat, Esperit en Llibertat, i podeu veure algunes de les imatges d'aquesta revista. Tots els articles de la revista són escrits per als reclusos. Els reclusos poden expressar les seves pròpies idees, parlar de les activitats que duen a terme als centres penitenciaris, de l'escola, del teatre, hi ha entrevistes als mestres i a tots els voluntaris i totes les persones que treballen al centre penitenciari també tenen la possibilitat de comunicar les seves idees i compartir-les amb la resta de la societat. Aquí podem veure d'altres articles
sobre les nostres activitats a la presó. I en el futur, gràcies al projecte, el que volem fer és seguir amb la posada en pràctica de les nostres propostes als centres penitenciaris, convidar més professionals i altres artistes, i també volem fer publicitar les nostres activitats, la feina que duem a terme a la presó i també millorar les nostres capacitats en nous projectes europeus del futur, perquè formar part d'aquest projecte ha estat una oportunitat molt important per la major part dels professors i mestres i estudiants per poder millorar les nostres habilitats i capacitats i ser millors docents i fer el millor dins de la nostra activitat. Moltes gràcies per la seva atenció.